La majoria dels veïnats parlen de la tornada i cap vespre de l'Ocupa que va entrar de nou a la comunitat. Ho va fer després que el jutge el deixés en llibertat, però amb càrrecs i amb un ordre d'allunyament per un dia concret al mes de juny. A l'immoble amenaçar els veïnats i els exigir que li donassin les claus per accedir a l'escala i a la planta baixa ocupada. Accedió al patio, lo que pasa es que en la otra puerta él, como no tiene llaves, pues no pudo acceder. Entonces fue cuando empezó él como a gritar que quería entrar y bueno, los vecinos poco a poco lo fuimos sacando hacia afuera. Vino la policía y él, la verdad es que cuando vio a la policía, pues salió para afuera. Una trentena de veïnats l'escridassaren per caçar nanàs, varen telefonar a la policia i finalment el varen detenir. Romanen dependències policials, a veure baixa passarà de nou a disposició judicial. Els veïnats tenen por, han creat un grup de WhatsApp per comunicar-se i molts hi han posat alarmes a les seves cases. Lleva como desde Semana Santa, entrando y saliendo como Pedro por su casa y bueno, y creemos que trapichea en esta casa y lo hemos visto haciendo con movimientos muy extraños. En aquesta urbanització hi ha 158 habitatges. Els veïnats tenen prevista una propera reunió. No descarten incrementar la seguretat a la finca, però tampoc no es volen alarmar. Esperen, però, que l'home no torni.